de treball en els que s'abordaran diferents problemàtiques. Dir-vos molt ràpidament, estem molt contents de l'èxit, podria dir, d'aquesta jornada. Tenim unes 100 persones inscrites, tot i que aquí, evidentment, no hi ha present aquest número de persones, però el que estem molt contents també perquè tenim gent de tot el territori, Amposta, Baix Penedès, Palafrugell, Bagés, Pirenova i la gent de Rubí, Santa Coloma de Gramenet, Sant Feliu de Guíxols, ho diré tots, Tortosa, Sant Cugat del Vallès, Sant Adrià de Besòs, però molt ràpid. Terrassa, Terra Alta, Cambrils, Roda de Barà, Ribera d'Ebre, Conca de Barberà, Baix Camp, Vals, Reus, Tarragona i alguns més. I estem molt contents perquè això, perquè és una jornada doncs, de país. Estan presents consells comarcals, presents ajuntaments, evidentment la Generalitat, la Universitat i diferents entitats. Serem molt estrictes amb el temps. A la una farem una jornada també europea. A la una acabarem l'acte del matí, ens anirem a dinar. A les dues i mitja començarem molt, molt puntuals a les aules. Ja us dic, 415, 416, 417 i 418. Cadascuna correspon a un grup que estan, evidentment, a l'altre, a l'edifici de l'Aulari, a la planta quarta. I res més, si us explicarà la dinàmica de grups a la tarda les persones responsables i donar-vos un altre cop la benvinguda en nom de la càtedra i en nom de la universitat. Moltes gràcies, Àngel. A continuació li dono la paraula a la doctora Carme Borbonès. Aquí m'han posat directora honorífica de la càtedra d'Inclusió Social. Això és honorífica. Ho vau decidir en el seu moment l'equip rectoral i està molt obedient a la càtedra. Una mica de broma perquè la Carme i jo hem coincidit en època en què els dos eren vicerectors i hem estat molt atents amb l'equip de govern intentant fer créixer aquesta universitat. Per tant, per mi també no m'agradaria que vull compartir la taula amb ella en un tema com aquest. Carme, endavant. Gràcies, rector. Rector, secretari general, doctor Belfonegui, autoritats, amigues i amics. Com m'ho ha dit el rector, avui ens trobem aquí una sèrie de gent que durant molt temps hem treballat per fer realitat l'acció de la universitat a casa nostra i en particular a les Terres a Tarragona i a les Terres de l'Ebre, perquè aquí hem tingut aquest compromís molt temps. De fet, la Càtedra d'Inclusió Social organitza aquesta jornada ja des de l'any 2011 i això és la voluntat sempre de mostrar aquest plantejament transversal que ha tingut des dels seus orígens aquesta càtedra i en aquesta càtedra conflueixen per dirigir els resultats provenients de diferents camps de recerca universitària. Camps diversos i diversificats que permeten entendre, diagnosticar i aprofundir en el coneixement de les necessitats socials que presenta avui en dia la nostra societat. Té com a objectiu central la transferència de coneixement, coneixement que ha d'esdevenir resposta operativa en la praxi social, en concret orientant l'ampli espectre de les polítiques socials i innovant en els serveis socials. Tot això es vol fer amb una clara i decidida voluntat de servei públic. I en aquest sentit, doncs, la càtedra convenia i desenvolupa activitats i projectes amb entitats socials, amb administracions, ajuntaments, consells comarcals, el propi Departament de la Generalitat, i tot això ho fem amb l'objectiu, insisteixo, i amb la voluntat de contribuir a fer xarxa, i sobretot a ser plataforma com som avui, on conflueixin tots els agents socials. Com a universitat volem ser el motor que permeti respondre amb eficàcia generant un conjunt de respostes que permetin encarar amb molta eficàcia i amb molta contundència els temes de pobresa i de vulnerabilitat de la nostra societat. Volem ser també el motor que impulsi nous models d'intervenció social. Estem en una nova època i necessitem nous models que realment donin, insisteixo, aquestes respostes i per això tenim aquesta clara voluntat de fer aquest servei concret des de la universitat com a transferència del coneixement a la societat. Amb aquest esperit s'ha desenvolupat també l'observatori que comentava ara el senyor rector i sobretot també, diguéssim, amb aquest esperit d'observació i de diagnòstic i de dictamen, el que volem fer doncs, és fer aquest seguiment que se'ns ha encarregat
i el senyor Belfonegui ara ho explicarà, el doctor Belfonegui, realment que sabeu que tenim l'encàrrec de fer el seguiment del desplegament, per dir-ho d'alguna manera, de la mesura número 164, que en el seu moment va aprovar el Parlament de Catalunya quan va fer el plenari de la pobresa l'any 2015, i en aquest sentit, doncs, nosaltres som, per d'alguna manera, aquells responsables de vetllar de com se desenvolupa tota aquesta activitat que en aquest moment tots els grups parlamentaris van decidir impulsar i que realment s'ha de tindre cura, s'hi ha d'anar, diguéssim, veient què és allò que s'aconsegueix, què és allò que cal millorar, i crec que en aquest sentit, doncs, fer servei és una de les funcions de la nostra càtedra, i em permetreu que, com a, per diguéssim, la persona més senadora, com ho diu així, d'aquesta sala, doncs, me'n sento molt, molt satisfeta, i també aprofito per felicitar i agrair als companys que sempre m'han ajudat, el doctor Belfonegui, el doctor Valls i a més gent, diguéssim, aquesta dedicació i aquest compromís, insisteixo, amb la universitat i amb la universitat i el seu territori, i a partir d'aquí també amb les persones que més ho necessiten. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, a continuació, avui tenim la sort i estic content de que ens acompanyi la secretària d'Afers Socials del Departament de Treball. Del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya. No us explicaré el que m'ha explicat d'ell, perquè li donava records d'una persona que treballa amb mi de l'època que érem estudiants revoltosos, perquè tots hem estat estudiants revoltosos. I precisament perquè hem estat estudiants revoltosos vol dir que érem persones preocupades pel futur. I això en prova d'aquesta cosa que ets aquí, Francesc, que és una alegria que ens puguis acompanyar. Moltes gràcies, rector, gràcies per la seva amabilitat, efectivament. Van ser uns anys que ens preocupàvem per la universitat, i òbviament des de la universitat creiem aquest motor de transformació social, i de fet, a veure, vam iniciar unes dinàmiques de les quals avui en dia, veient una mica el país com està activat i amb aquest projecte tan il·lusionant de construir un nou país, realment estem veient que alguna cosa vam fer bé en aquella època, no? d'intentar moure consciències. A veure, benvolgut, rector, molt agraït per la seva hospitalitat i per la seva amabilitat, directora honorífica, director de la Càtedra d'Inclusió Social, amics i amics, companys del departament, que també hem de junts quants, director del Servei Territorial, diputats, etc. La veritat és que és un goig poder fer una jornada important per al futur, diríem, de les polítiques socials en aquest país. Deixeu-me fer una breu intervenció per agrair-vos l'assistència, per agrair-vos també la feina que ens ajudareu a fer al llarg d'aquesta jornada i que continuarem fent molt a partir d'avui. El Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, pel que fa a l'àmbit de les polítiques socials, té una missió molt clara i molt concreta, que és assegurar, garantir el benestar, doncs, de tot el conjunt de ciutadans del país. I el gran lema, el gran denominador comú a l'hora d'intentar garantir aquest benestar és assegurar l'autonomia de les persones, l'autonomia i un funcionament de les persones. Per fer-ho, i d'acord amb la llei Marc, que en certa manera ens regula, que és aquesta llei 12/2007 de serveis socials, articula tot un conjunt de sectors, tot un conjunt d'àmbits que intenta, doncs, interrelacionar o referir-se a tot un conjunt d'actors del sistema, el govern, els seus altres departaments, Treball, Afers Socials i Famílies, el món local, els governs locals o també el tercer sector. I a través de la planificació, l'atenció, la coordinació, l'atenció primària i la, diríem, especialitzada o secundària, doncs intenta establir un sistema, diríem, de serveis socials. Efectivament, la lluita contra la pobresa i tot l'esforç per a la inclusió social de les persones, doncs, és un element primordial, com després tindrem ocasió, doncs, de desenvolupar. Efectivament, un dels actors també, una peça que està contemplada en aquest sistema català dels serveis socials, és l'àmbit acadèmic. I l'àmbit acadèmic a vegades no ha tingut encara potser prou presència o no ha estat a vegades, diríem, considerat com a peça prou estratègica i prou desencadenant en relació al sistema de serveis socials. I, per tant, des del departament i des del govern, doncs, intentarem fer una aposta
per a la creació de coneixement, per a l'avaluació de polítiques públiques, per a la millora de la pràctica professional, per a la millora dels models d'intervenció, perquè sense tot aquest conjunt d'elements capdals, aquesta missió d'assegurar el benestar i de vetllar, diríem, pel funcionament i per l'autonomia de les persones, doncs no ho podríem aconseguir. Clar, en aquest context d'intentar reforçar aquest vincle entre el sistema de serveis socials, el govern i, diríem, el món acadèmic, és on tenim aquest marc de la col·laboració amb la Universitat Rovira i Virgili, a través de la Càtedra d'Inclusió Social i l'Observatori Català de la Pobresa, i, per tant, com a braç acadèmic i braç tècnic, doncs de monitorització d'aquest pla de lluita contra la pobresa i per la inclusió social a Catalunya, que fins ara doncs ha tingut, diríem, dues edicions bianuals, no? la del 14-15, més o menys, i la del 15-16. Clar, la jornada d'avui, per què és molt important pel govern? Per què és molt important per nosaltres? Perquè, clar, iniciem amb la presentació dels informes un procés de revisió en la implantació del pla, i el que volem doncs és començar a treballar en l'orientació de futur i, per tant, de com som capaços doncs de produir noves eines, nous mecanismes i noves respostes al conjunt de canvis doncs que s'estan produint. Estem en un context que estem intentant revisar les polítiques socials que fem i hem engegat la redacció del nou pla estratègic de serveis socials, i aquest serà un node important a partir del qual intentarem, com després m'hi referiré en la ponència, a veure com impactarà, diríem, una mica la reorientació del sistema de serveis socials en aspectes doncs tan primordials com és la lluita contra la pobresa. Per això avui, la jornada d'avui la fem en dues parts. Fem aquesta primera part, òbviament, d'exposar l'evolució dels indicadors de pobresa, l'anàlisi de les actuacions del pla, una mica fem aquesta tasca de presentació i evaluació. I a l'hora de la tarda, aquests grups de treball interactius, doncs, és una peça clau, molt important, doncs, per afinar diagnosis, per començar a elaborar propostes, per començar doncs una mica a poder cohesionar, diríem, una sèrie d'eixos que seran claus per definir les intervencions del futur. Fixeu-vos que hem triat quatre temes fonamentals a la tarda. Hem parlat de la transmissió intergeneracional de la vulnerabilitat social. Aquesta és un repte, diríem, gegantí, que és com abordem la cronificació i com no ens resignem a que, diríem, a vegades la intervenció social a vegades sembla que porti la seva naturalesa la creació d'unes condicions ja de generar dependència en un sistema. En aquest tema, clar, a veure, és dels que, aquests que diríem que no ens deixa dormir tranquils, no? De veure, de dir, et fa fer examen de consciència clarament doncs, de les polítiques que fem. Tenim un segon tema, òbviament, que és el de les rendes garantides i els models d'aplicació a Catalunya, i aquí sabem que també estem engegant una nova etapa ambiciosa sobre com això, diríem, la instauració d'una renda garantida de ciutadania en situacions de pobresa, doncs, com això canviarà les formes d'actuar. Polítiques públiques per a la lluita contra la pobresa en les dones. I precisament les dades que justament ahir van aparèixer ens estan dient que la taxa de risc de pobresa està fent forat més en les dones que en els homes en aquest darrer any. L'encert d'aquesta previsió. I finalment una pota també absolutament primordial, el treball comunitari. El treball comunitari com a eina doncs, de lluita contra la pobresa. Per tant, tenim una jornada, diríem, farcida, molt il·lusionadora. Us vull agrair una altra vegada la vostra presència i vull agrair en nom de la consellera que no ens ha pogut acompanyar avui, la senyora Dolors Bassa, les facilitats a la universitat, una mica que ens heu fet, tant des de la càtedra també, una mica tot aquest coixí indispensable perquè puguem fer una gran feina conjuntament. Per tant, us convido a participar activament, compto amb el vostre coneixement i aportacions, i també personalment estic molt content de que sé que avui passaran coses.
a Catalunya avui passaran coses. Passaran coses aquí, m'agrada que passin coses fora de Barcelona, m'agrada que passin coses fora de Barcelona, i si aquestes coses passen a la Universitat Rovira i Virgili i passen a Tarragona, doncs la il·lusió encara és més important. Doncs gràcies per la vostra atenció, compto amb la vostra feina i anem treballant tot el dia. Moltes gràcies, Francesc, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Francesc, Carme Borbonet, Àngel Bozonegui, tots els participants d'aquesta jornada, membres de la Universitat Universitària, senyores i senyors, jo en primer lloc repeteixo la meva benvinguda a la universitat. Quan l'Àngel llegia una mica la llista de participants, veia que potser una cosa que a vegades dic i a vegades no tant, explicar una mica el que som com a universitat. Nosaltres ara just fem 25 anys, som fruit d'una decisió que es va prendre a Catalunya de que les universitats podien anar més enllà, podien existir més enllà de la metròpoli, de Barcelona. En aquests 25 anys hem fet un llarg camí. Pels que no ens coneixeu, som aproximadament una comunitat de 14.000 estudiants, més de 1.000 professors i 700 persones del personal d'Administració de Serveis, concentrats en tres grans campus, dos aquí a Tarragona, un és aquest, el Campus Catalunya, l'altre el Vallissens a Ses Salades, just a l'entrada aquí a la carretera de Valls, i l'altre a Reus, però també amb una presència important a altres llocs, a Vilaseca, on tenim la Facultat de Turisme i Geografia, a Tortosa, al Campus de les Terres de l'Ebre, a la Vendrell. Nosaltres hem tingut un compromís. Hem entès molt clar com a universitat el paper social que juga la universitat, el paper d'ajudar a les persones a formar-se. Una xifra que a mi m'agrada, quan parlem dels 25 anys d'història, m'agrada una xifra que tenia per aquí, que el 70% de les persones que s'han graduat amb nosaltres són primera generació d'universitaris. El 70% de les persones que s'han graduat amb nosaltres són primera generació d'universitaris. I encara seguim servint a una de les comunitats de Catalunya més pobres, perquè som la universitat catalana que té una proporció més alta de beques. I com que les beques, les del Ministeri, aquestes que, segons sentències del Tribunal Constitucional, han d'estar transferides i no estan transferides, per tant, pots desobeir el Tribunal Constitucional i no passa res, perquè ja fa anys que hi ha sentències que han d'estar transferides. Oh, us ho dic perquè no us tremolen les cames. Us deia que som la que tenim una proporció més alta. De fet, quan nosaltres sumem els diners que deixem de percebre per beques, perquè el sistema de beques en aquest país és que nosaltres deixem de percebre els diners, però ningú ens compensa, eh? Per tant, fem la mateixa feina sense que aquell becari que té dret a una beca per un tema de renda, per un tema de matrícula d'honor, doncs, o per un tema de família nombrosa, paga menys matrícula, doncs la tenem igualment i seguim fent la nostra feina. Si sumem els diners que deixem de percebre, més els recursos propis que dediquem a beques de doctorat, de màster, amb algunes beques específiques de l'àmbit de grau, per exemple, el Consell Social té unes beques pels estudiants amb circumstàncies sobrevingudes per temes de salut, nosaltres hi dediquem un 10% del nostre pressupost. Com que tenim un pressupost del voltant de 100 milions d'euros com a universitat, vol dir que hi dediquem 10 milions d'euros. Ho dic perquè tenim molt clar que la universitat és un servei públic i és un servei públic que ajuda a crear valor per a les persones i riquesa. Malauradament, quan aquest discurs el faig a casa, com que molts dies sóc com una mestra, em diu que esclar, llavors que us arriben a vosaltres ja ho tenen arreglat, els problemes venen molt abans. I és veritat que segurament els problemes eren molt abans, però l'educació nosaltres la veiem com un element clau de creació de valor i de riquesa en tots els països. Per això és tan important que en totes les etapes l'accés a l'educació, l'accés a la formació, l'accés a la capacitació de les persones sigui un dels temes fonamentals. Jo us deia l'esforç de la universitat. No només és un esforç en el servei, sinó que ara que estem revisant el la setmana vinent tenim claustre, el pla estratègic de recerca, nosaltres tenim clar que no hi pot haver recerca sense que la recerca sigui d'excel·lència. De fet, com a universitat ens hem pres la recerca molt en sèrio des del començament. Mai ens va semblar que el nostre paper fos un paper secundari de ser una universitat subsidiària de les altres. Sabíem que havíem de tenir una vida universitària plena, per això tenim
doncs, 1.000 estudiants de doctorat, 1.200 de màster, amb una proporció molt important d'estrangers. Per això apareixem en els rànquings, eh? Per això quan es fan els rànquings mundials apareixem com no només de les 500 primeres universitats de tot l'àmbit, sinó quan se miren els joves apareixem en el rànquing de les 100 millors universitats del món de menys de 50 anys. Però us deia que ara que estem revisant el pla estratègic de recerca, fixeu-vos que en aquest tema de l'excel·lència científica hi hem posat dos ingredients que fins i tot alguna part de la universitat no han acabat d'entendre, que els hi hem dit tanta excel·lència científica, si no serveix per donar resposta als reptes socials, per què serveix? No fem recerca per passar-nos-ho bé, perquè quan no fem classe ens avorrim i llavors fem recerca. No, no. Fem recerca per donar resposta als reptes socials. I nosaltres, en el pla estratègic, dibuixàvem tres grans àmbits. Dèiem, un dels àmbits és el millorar el benestar de les persones, un àmbit molt ample. Clar, perquè ens puguem preocupar del benestar de les persones, perquè puguem dedicar diners a ajudar aquells que no en tenen prou, hem de recaptar-los aquests diners, i si no, que li preguntin els que porten els temes d'economia. Per tant, el segon eix és el tema de desenvolupament. Ens hem de preocupar de donar suport a un desenvolupament econòmic i social que sigui sostenible. I el tercer és l'eix en el de dinamitzar o el d'impulsar o d'articular les ciutats i els territoris, perquè la gent per viure bé necessita tenir salut, tenir benestar, necessita diner i necessita viure en un lloc confortable. Això ho estarem discutint la setmana vinent en el claustre. Evidentment, l'altre eix, el tercer eix, és els sectors productius que donen suport a això. I nosaltres sabem doncs, quins són els crítics aquí. Nosaltres sabem aquí que no podem desatendre les necessitats d'un sector com és el sector turístic. Després vaig amb un acte al Parc Científic de Turisme a Vilaseca, però també el sector químic, també l'enologia, sabeu que ha estat una de les apostes que han fet nosaltres claríssimament i que ens ha articulat tot un territori. O bé, allò que ens ve, que és el que es pot englobar dintre de l'àmbit de l'economia digital, que té moltes coses bones, però que fins i tot pot ser un dels factors de risc d'engrandir l'escletxa entre els que tiren endavant i els que es queden enrere. Perquè algú en algun fòrum que algunes vegades n'ha parlat diu les grans, dic, no, sí, esclar, i que això permet córrer més, però el que no tant. Malgrat tot, el tema digital, fixeu-vos que en alguns països que recordo que hem visitat, que estaven en vies de desenvolupament, ens deien que el fet, com que al final hi ha més telèfons que no pas ordinadors, veien l'utilització dels mòbils com una via d'arribar i de fer arribar informació en llocs on mai s'havien pogut plantejar fer-hi arribar amb ordinadors, perquè no tothom acabarà tenint un ordinador, de fet tothom acabarà tenint un mòbil. En aquest moment en el món ja hi ha més telèfons mòbils connectats a internet que no pas ordinadors, perquè és una reflexió de veure com moltes d'aquestes coses en els països que es preocupen de problemes de formació. Jo no vull insistir més en els temes de la conferència, només deixeu-me que per ser provocador us posi un repte. I el repte és que la feina que feu, l'objectiu de la feina que feu és desaparèixer. L'objectiu de la feina que feu és desaparèixer perquè no sigueu necessaris. Jo sé que això és molt provocador perquè a vegades ho dic en altres àmbits, però l'objectiu de feines com aquesta, i enteneu-me en el sentit que ho vull dir, és que cada vegada sigui menys necessari que ens hàgim de preocupar d'aquelles persones que no són capaces de substituir autònomament perquè hàgim creat un entorn on tothom trobi una oportunitat per sostindre's i per ajudar-se i ajudar-nos entre tots, perquè tots necessitem l'ajut de tots. Per tant, amb aquesta idea provocadora, quan us preguntin amb què treballeu? Amb una professió que té ganes d'extingir-se, perquè sigui necessària, perquè no calgui. I això crec que ha de ser el compromís que hem d'assumir entre tots, d'ajudar a tothom a que pugui guanyar aquest pas, pugui guanyar aquesta capacitat de ser un ciutadà com tots nosaltres, i mentre no se sostingui per si sol, doncs haurem de fer el que estem fent. Jo us agraeixo molt que esteu fent aquí, la feina que esteu fent avui, treballant-ho, i estic molt content que des de la universitat ho puguem acollir. Per tant, moltíssimes gràcies, i sense més preàmbuls, comencem amb la jornada. Moltes gràcies.